cita als veïns per reurbanitzar la zona aquesta. Bé, en aquella època tenim una sèrie de converses amb els regidors d'urbanismes on se'ns mostra un projecte per reurbanitzar la zona. No arribem a cap acord, desestimem el projecte per ser molt car i que no era adient a el que ja estava fet al voltant, és a dir, no s'adequava als carrers que ja estaven fets. Aproximadament el desembre del 2006 ens torna a citar per part del consistori i se'ns comunica que hi ha una intenció de reobrir el projecte aquest. Se'ns mostra un abans projecte que és més adient a el que estem demanant i se'ns notifica que en breu rebrem una informació, rebrem un CD on veurem el projecte per tots els veïns poder dir la nostra i poder arribar a un consens. A posterior sabem que el dia 3 de juny del 2008 en comissió de govern queda aprovat aquest projecte i que posteriorment al juliol s'aproven unes contribucions especials. Des del 2003 hi ha un projecte damunt la taula, hi ha converses diverses amb els veïns i en aquests moments tenim el projecte definitiu que va ser aprovat el 2008 i ja hi ha hagut diverses reunions amb veïns, amb grups i privadament, perquè el cap de l'àrea territorial ha anat atenent a tothom qui ho ha demanat. S'han presentat al·legacions i ara estem ja en el moment d'engegar el projecte definitivament. Es van presentar al·legacions per part de diversos veïns i aleshores en l'expedient de ple consta el nom de la persona, les al·legacions que ha presentat i el per què no s'atenen. Les al·legacions que sí que s'han recollit són les que fan referència a l'espai carregat a cadascuna de les cases, ja que el coeficient que s'ha aplicat al final és a partir de la superfície edificable de cada parcel·la, no a partir dels metres de parcel·la. I el cost que implica de tallar i d'urbanitzar i de jardinar de nou totes aquestes places i aquests carrers, així com tot el cost que ve de partides d'aigua, del clavegram i de la llum, que són partides que no tenim per què pagar perquè ja hi són i perquè les companyies que ens cobren per aquests serveis estan obligades a donar el servei i el manteniment de tots aquests serveis. Hi ha preexistències. La preexistència és allò que ja existeix i que està cenyit a l'actual normativa i, per tant, es pot aprofitar. Hi ha alguna de claveguera, alguna d'algun desaigüe, n'hi ha unes quantes que estan molt ben documentades en l'expedient i aquestes s'aprofitaran, totes.